Un dia Jesús ensenyava a Cafarnaüm i s'hi aplegà tanta gent que no cabien ni davant la porta. També uns fariseus i uns mestres de la llei eren allà asseguts. Arribaren uns homes a dur-li un paralític, però no podien arribar fins a Jesús. Quanta fe! Coratge, fill. Et són perdonats els pecats. Com és que aquest parla així? Això és una ofensa contra Déu. Qui pot perdonar els pecats si no Déu? Fariseus i mestres de la llei, per què penseu això dins vostre? Què és més fàcil? Dir al paralític, et són perdonats els pecats? O bé dir-li, aixeca't, pren la llitera i camina? Doncs ara sabreu que el Fill de Déu té el poder de perdonar els pecats aquí a la terra. Aixeca't, pren la llitera i vés-te'n a casa. Glòria a Déu! S'aixeca! S'aixeca! S'aixeca!